Jo penso realment que estàvem molt infrarrepresentats. A Mataró faltava una opció que fos genuïnament mataronina, sinó que és molt d'arrel de ciutat, de posar la ciutat per davant, per sobre d'altres administracions, per sobre de postulats. Ara mateix venim amb moltes ganes de poder una mica desenvolupar tot allò que hem anat plantejant a campanya, ja sigui via oposició, ja sigui via pactes polítics, però evidentment a mi m'agradaria molt acabar de consolidar aquesta opció a la ciutat, i ja no per l'opció d'Alfons Canela, que Alfons Canela ha de ser una peça més que forma part d'un equip, sinó per consolidar realment un equip de gent que jo crec que tenim actualment al partit, que pot ser de molt de profit, i veig gent jove amb ganes d'incorporar-se, amb ganes de fer moltes coses, i jo davant d'això, això és el que em provoca aquesta il·lusió de continuar. Bueno, escolta, llavors, si nosaltres aquí ens voleu simplement de comparses, doncs no, perquè nosaltres no entenem la política com per venir a viure d'un sou que puguem tenir d'un govern municipal. No és aquest el nostre problema. Nosaltres ens quedem a l'oposició i farem més feina. Nosaltres, a través de pactes puntuals, podem incidir en aquells temes que nosaltres creiem cabdals per a la ciutat, com pugui ser ara mateix tot el tema de l'administració pública, l'administració municipal, efectes d'eficiència, eficàcia, racionalització. Nosaltres pensem que això és cabdal actualment a l'Ajuntament de Mataró. El seu té més contingut que no pas el del Partit Popular? Nosaltres entenem que va molt més enllà. El nostre pacte tracta temes claus pel futur de la ciutat en quant a racionalització. A dia d'avui, entre els 4 principals impostos, els 4 impostos directes que es recapten a Mataró, a l'IBI, a l'impost de vehicles, a l'ILE i la plusvàlua, no estem cobrint les despeses de tots els sous de l'Ajuntament de Mataró. No s'estan cobrint. Per tant, es deixa un marge molt estret pel tema d'inversió, que és allò que al final la ciutadà pot percebre i que el Partit Socialista ja havia pactat amb el PP. I això ja ho sabíem nosaltres. Per tant, realment, el nostre pacte amb ells era bastant, en aquest sentit, era bastant innocu. Els impostos els haguessin pujat igualment. Haver-nos quedat fora hagués portat una pujada d'impostos igual o pitjor. L'Ajuntament està sobredimensionat a nivell de personal, per tant? Pot estar més que sobredimensionat a nivell de personal, diguem que potser amb el personal que té es podrien estar fent moltes més coses de les que s'estan fent actualment. Des de l'edifici de vidre, on tenim els serveis d'urbanisme, tenim tot l'edifici del Carreró, darrere l'Ajuntament, tenim el carrer Sant Josep, allà en el carrer Sant Josep hi tenim cultura, tenim l'IMPEM allà a l'escorxador, tenim a la Font del Pericó també tota l'organització. Aquesta distribució territorial és eficaç, és eficient? O potser hauríem de començar a pensar en concentrar serveis? Cada vegada que tu tens un edifici administratiu, tens una sèrie de llocs, com pugui ser una consergeria, com pugui ser una seguretat, que es van repetint a tots ells, i tot això genera despesa. S'ha focalitzat molt amb el fet de la persona migrant. Acceptem que hi hagi persones que constantment estiguin cometent delictes, entrin per una porta i surtin per l'altra i tornin a estar al carrer l'endemà? El problema no és tant de la multireincidència d'aquests delictes, sinó dels petits. Aquest és el problema, d'aquests furs, d'aquesta gent que, no, clar, escolta, com que això és un delicte d'un fur de menys de 400 euros, torna al carrer. Jo crec que és aquí on hem de posar el límit. Clar, això s'ha d'acabar. Perquè aquí podem fer veure que aquí no passa res fins que ens toca de prop. Totes aquelles persones que multireincideixin en accions delictives tenen que tenir un càstig. Si són nacionals, han de poder entrar a presó d'una manera directa. Immediata. Immediata. En el cas dels estrangers, dels migrants, home, a veure, perdoni, si una persona ha vingut de fora al meu país i fa de la delinqüència el seu modus vivendi i un modus operandi, escolti, jo aquí puc jutjar i puc opinar i podem parlar-ne llarg i debatut, però al final, escolti, aquesta persona aquí no ha vingut a fer créixer un negoci, a viure en pau. Han parlat amb comerciants de Rocafonda? Han parlat amb els perruquers que tenen perruqueries a l'Avinguda Amèrica, amb gent que té un taller a Mata Rocafonda, que són persones migrants i que estan treballant i que n'estan fins al capdamunt de la delinqüència? Han parlat amb aquella gent? El problema de les ocupacions és un problema d'àmbit legal i d'aplicació legal. Però el que sobretot s'ha de fer és instar a Judicatura i a Fiscalia a que apliquin protocols clars perquè la policia pugui actuar en cas de delicte flagrant d'ocupació. Perquè al final, escolti, també hi ha una llista de persones
en estat de vulnerabilitat que volen, necessiten un habitatge. I aquests què passa? Que aquests queden darrere, perquè clar, aquests han tingut menys cara i no han ocupat. Doncs això no és just. Aquí s'ha agafat i s'ha dit, escolta, part d'economia circular, que és molt important per la ciutat de Mataró i que generarà molts beneficis a la ciutat, o jaciment arqueològic. Hosti, sembla que haguem de triar entre uns o altres, no? Heu de buscar una manera de compatibilitzar això. Ara bé, si realment es determina, com ja va sorgir l'arqueòleg de l'empresa Baula, que va dir, escolta, això no té un origen visigòtic i això ja no explicaria tot aquest tema conceptual de l'origen de la nostra ciutat, aquí nosaltres no tenim cap problema. Home, a mi el que m'agradaria que passés a la ciutat és que poguéssim iniciar, a part de tot això que estem pactant amb el govern socialista, de que es puguin engegar tots aquests estudis realment i punts de racionalització municipals d'una manera important i seriosa, que la gent comenci a percebre que l'Ajuntament també s'està movent el cul, que no ens hem quedat davant d'aquesta crisi que estem patint tots, doncs aquí tot cofois i aquí tan tranquils, no, que aquí tothom comenci a veure que tots ens apretem una mica el cinturó. Això per mi és molt important i també és molt important que s'engegui també aquesta visió de tenir un nou pla general d'ordenació urbana, que tinguem una ordenança també del que és el paisatge urbà, que redefineixi d'una vegada amb llibres d'estil el que ha de ser aquests carrils bicicleta que tenim a la ciutat i que no utilitza ningú i que tothom ho veu, i que això li hem de donar, ha de canviar de mitjó, com un mitjó, vaja, i li hem de donar la volta, i que sobretot també que la ciutat pugui créixer en quant a potencial econòmic i potencial cultural que actualment